Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Marina. Avui obrim el recull de notícies parlant de la constitució del Consell Comarcal i seguirem repassant el conflicte de les terrasses del carrer ara a l'etapa d'estiu. Comencem per això amb el sumari. Ja s'ha constituït el Consell Comarcal del Vallès Oriental, que per primer cop no estarà governat per PSC. Núria Hernández serà la regidora que representarà el poble de Cardedeu. Segueixen les altes temperatures arreu del territori. Segons les observacions científiques, les onades de calor seran més freqüents. L'Ajuntament de Cardedeu començarà a utilitzar mètodes alternatius a un dels herbicides que utilitza per l'eliminació de les males herbes i així evitar els efectes estudiats per la salut i el medi ambient. La regidora de Cardedeu, Núria Hernández, representarà el nostre poble al Consell Comarcal. Divendres es va constituir aquest ens per primera vegada a la nostra comarca. No estarà governat pel PSC, sinó per la coalició entre Ciu i Esquerra. Els resultats de les eleccions municipals del 24 de maig es van traduir d'aquesta manera en el Consell Comarcal del Vallès Oriental. Tres partits van aconseguir la majoria de la representació. El PSC, que va baixar de 12 a 9 consellers, però que es va mantenir com la força més votada. Esquerra, que va experimentar el creixement més important i va passar de 4 a 8 consellers. I Convergència, que va baixar de 10 a 8 consellers, però que es va mantenir com la força amb més regidors. D'ençà, les tres formacions han monopolitzat les converses per formar govern al Consell, fins que, finalment, Esquerra i Convergència han emès un comunicat conjunt en què s'anuncia una entesa sense el PSC. El document explica que l'acord a 3 no ha estat possible, sobretot perquè uns i altres interpreten de forma diferent el resultat de les municipals. El document també explica que Convergència i Esquerra compartiran responsabilitats al Consorci de Residus i al Consorci del Besòs i deixa la porta oberta a que puguin sumar-se Iniciativa, la CUP o el propi PSC a l'acord. I és que Esquerra i Convergència sumen 16 consellers, suficients per escollir president amb majoria simple, però un per sota de la majoria absoluta per la resta de qüestions. Amb aquest acord, el Consell Comarcal tanca una etapa i en comença una altra. I és que des de l'any 1993, el PSC sempre havia ostentat la presidència del Consell Comarcal Vallesà. Així, José Uribe no repetirà com a president comarcal. I si bé el seu substitut és encara un misteri, entre bastidors sona que el càrrec serà per a un republicà. Si es confirma, serà el primer president de la història republicà del Consell Comarcal. Avui les terrasses de bars i restaurants tancaran a les 11 de la nit, tal com estan obligats seguint la normativa, però tots sabem que a l'estiu ens agrada allargar la nit a l'aire, a lliure, a l'exterior. Els comerciants d'hostaleria de Cardedeu, que es veuen obligats, com dèiem, a seguir la normativa, demanen més flexibilitat amb l'horari durant l'etapa d'estiu, de més calor, des que els menuts abandonen l'escola fins que no han de recuperar el curs escolar al setembre. L'Associació d'Hostaleria de Cardedeu procurarà amb el nou ajuntament format que es puguin fer algunes modificacions de cara a l'any vinent. Amb unes temperatures tan altes com les que hem assolit aquesta darrera setmana de juliol, les famílies aprofiten per sortir al carrer quan el sol ja comença a marxar. Seure a prendre un refresc a la terrassa d'un bar és una alternativa que molts escullen per afrontar la calor. Els comerciants d'hostaleria es plantegen la temporada d'estiu d'una manera positiva, tot i que continuen defensant un canvi en les ordenances d'espais públics que afecten a les seves terrasses. La normativa estableix uns horaris fixes que limiten el servei que poden oferir els bars i restaurants a les terrasses. El que demanen molts propietaris és flexibilitat, una petició que ells mateixos recullen de part dels clients. El públic demana una miqueta més d'horari, nosaltres també, perquè clar, ja no tot l'any, però els mesos d'estiu, des que acaba el col·le, per exemple, dels nanos fins a la primera quinzena de setembre, jo crec que haurien de ser una miqueta més flexibles i donant-nos una miqueta més d'horari. Hi ha molta gent que se'n va a Llinars, per exemple, que ho tenim aquí al costat, i sense mencionar locals de Llinars, estan fins a les 2 a les 3. En el meu cas, sempre estic molt a sobre dels meus treballadors a l'hora de recollir la terrassa, no facin soroll, intentar fer almenys mal possible als veïns, no? Fins al dia d'avui no em puc queixar. Estem tancant una miqueta per sobre de l'horari que tenim establert, sense passar-nos, Estem parlant d'una franja de mitjoreta o així, i no hem tingut cap queixa. Per aconseguir modificar la normativa, és molt important el recolzament dels veïns que l'Ajuntament tindria en compte a l'hora de prendre una decisió.
Un dels temes que més alerta ens manté aquests dies són les altes temperatures. Els experts alerten que cada vegada seran més freqüents. Avui a Cardedeu la temperatura màxima ha estat de 33 graus i sembla que aquesta dada es mantindrà. La mínima avui ha estat de 21 graus i es preveu que aquesta demà pugi a 23 graus. La relació que pugui existir entre el canvi climàtic i els episodis de temperatures extremes s'està investigant científicament, però l'observació del que ha passat en les darreres dècades dona ja algunes pistes. Els registres no només indiquen un increment de les temperatures en els darrers anys, sinó que també les onades de calor són cada cop més freqüents. Todos los modelos climáticos, que son la herramienta más potente de que disponemos para estudiar la evolución del clima, todos anuncian para el ámbito del Mediterráneo unas olas de calor en el futuro más intensas y más frecuentes. Este verano me está recordando mucho a 2003, aquella ola de calor tan grave que padeció España, padecimos en Cataluña y padeció una buena parte de Europa Occidental. L'onada de calor de 2003, com la d'ara, va tenir ja els seus primers signes abans fins i tot que comencés formalment l'estiu. També en aquell cas va afectar tot l'Occident europeu i de manera molt intensa la zona mediterrània. El glifosat és un herbicida que ha creat polèmica. Els seus efectes sobre la salut i també sobre el medi ambient han estat qüestionats per estudis científics. És per això que l'Ajuntament de Cardedeu ha decidit evitar l'ús del glifosat com herbicida i utilitzar mètodes alternatius en l'eliminació de les males herbes. El glifosat, un herbicida que l'Organització Mundial de la Salut qualifica com a probable cancerigen, deixa d'utilitzar-se a Cardedeu. L'aplicació d'aquest producte per part de l'Ajuntament es substituirà per altres mitjans manuals, mecànics o tècniques alternatives. Sabem que és altament contaminant, que és bastant controvertit la seva aplicació i per tant ens hem decantat per l'ús d'altres mètodes més o manuals o mecànics. Què vol dir això? Doncs arrencar les herbes amb els operaris que tenim, ja sigui a mà o amb el magalló típic d'hort, o sigui de manera mecànica, que seria més aviat doncs, amb l'esbrossadora, és a dir, escapçant on hi hagi herbes d'aquestes no desitjades amb esbrossadora. Estudis científics han demostrat que aquest herbicida, comercialitzat principalment per la multinacional Monsanto, s'incorpora a la cadena alimentària i que es pot trobar en una part important de la població europea. A més, a Catalunya, contamina les aigües freàtiques en concentracions superiors a la normativa europea. Si no sabeu com combatre aquests dies la calor de l'estiu, heu de saber que hi ha propostes per tots els gustos preparades al voltant del nostre poble. Us en proposem una de força original, llançar-vos per la tirolina més llarga de Catalunya, que es troba a Sant Antoni de Vilamajor. Tenim aquí en Josep Maria, que ens explicarà una mica com és aquesta tirolina i quines característiques té. És una tirolina de 150 metres, que està passant per una llacuna temporal, una llacuna que la que plou una mica en condicions normals, d'una sensació d'alçada, de verticalitat espectacular, que està subjectada amb un arbre, amb un sistema de màxima seguretat, i després d'aquesta, el circuit segueix amb la tirolina més gran, arbre-arbre de Catalunya, que són 260 metres. Déu-n'hi-do, són coses bastant altes. Quin tipus de persones pot fer aquesta activitat? Està recomanat per tothom o com organitzeu? Els circuits que nosaltres hem dissenyat, que estan basats en el sistema de línia de vida contínua, és de seguretat absoluta i està dirigit a tots els públics. Des de nens de 4 anys fins a avis amb una mica de xispa, que tenen ganes de viure emocions d'alçada, ho podríem fer-ho tothom, totes les edats. I a més amb absoluta tranquil·litat que sempre vas assegurat i que mai corres el perill de caure. Nosaltres aquí portem un sistema de seguretat, que és aquest, que no podem caure en cap moment. Anem sempre lligats i mai podem caure. I quin tipus de persona és el que més li agrada fer aquesta activitat? La gent jove o s'apunta a tothom? Aquí hi ha des de nanos de 10 anys que al·lucinen quan veuen una tirolina com aquesta, fins a joves, comiats, famílies que venen tots sencer, tots els membres de la família a fer-ho, i tot tipus de gent, tot tipus de gent, perquè aquesta és precisament és la segona part del circuit que està pensat, són els circuits esportius, però són circuits assequibles a tothom, sempre a partir de 1,45 m. És l'alçada limitant perquè és on davant la línia de vida contínua que és la que marca l'alçada. A partir de 1,45 m tothom ho pot fer-ho. Sí. I ens trobem dalt d'una tirolina, però realment hem vist que teniu moltes més activitats. Què pot fer la gent que vingui?
Bueno, la tirolina és una de les activitats que forma part dels parcs acrobàtics en alçada. Hi ha ponts de mico, hi ha lianes, tenim el circuit esportiu, que té una liana espectacular, també, els circuits familiars, que hi ha ponts de tot tipus, de mico, passarel·les, pas de cable, i les tirolines, que és el que normalment dona nom a tota l'activitat. Nosaltres ens diferenciem perquè tenim uns espais molt extensos que combinen boscos amb camps oberts, i per això tenim aquestes tirolines tan llargues que ens diferencien. Però viure l'aventura és una de les activitats principals que nosaltres tenim a Aire Natura, i després, com a activitats complementàries per acabar de passar el dia, hi ha el tir amb arc, hi ha ponis per als més petitons, hi ha activitats de bicicleta elèctrica que es pot conèixer a la zona, pels que tenen ganes de fer una mica d'esport moderat poden fer marxa nòrdica, iniciació a la marxa nòrdica, que està pensat per tenir una finca amb un entorn molt cuidat, caminar amb tranquil·litat al peu del Montseny. Doncs també són activitats que es poden fer complementàries a l'activitat principal, que és el parc d'alçada. Vale, doncs moltes gràcies i provarem a veure aquestes tirolines com van. Molt bé. Un, dos, tres. El mes de juliol és el mes dels casals d'estiu. Entre les moltes opcions que hi ha, avui nosaltres parem atenció a una proposta on els més menuts mantenen relació amb uns animals molt especials. Bona tarda, Marina. Avui estem a la hípica de Can Tram, que a part de ser famosa per tenir el millor equip de horseball del món, aquest estiu estan fent un casal ben especial, un casal amb cavalls. Ens acompanya la Laia Argilaga, que és professora d'aquest casal. Bona tarda, Laia. Hola, bona tarda. Ens expliques una miqueta en què consisteixen les activitats d'aquest casal tan especial? Molt bé. Aquí, quan arriben els nens, el primer que fem és escollir-los un cavall. Això dependrà de l'edat que tenen i del nivell que tinguin d'equitació. Hi ha nens que han vingut que no han muntat mai a la vida, és la primera vegada que agafen un cavall i se'ls ha explicat tots des del principi. Hi ha nens més grans que ja fa temps que treballen amb cavalls i competeixen, i ja fem les classes una miqueta més adaptades a ells. Aleshores, els escollim el cavall, pugem cap aquí dalt i el que fan és raspallar-lo, preparar-lo per començar a muntar. Doncs gràcies, Laia, per aquesta explicació. Veiem que hi ha uns quants nens que estan preparant els cavalls. Anem a parlar amb algun d'ells. Aquí tenim a la Júlia López, que estaves ara mateix raspallant-lo, no? Què més fas per preparar aquests cavalls per fer una sortida? Doncs primer de tot, se li passa la rasqueta per treure tot el que té a la pell, bueno, al pèl, per rascar. Després li passes un raspall per tot el cos. Després li neteges els cascos, que són els peus, i els hi treus tota la brutícia que té dintre per evitar lesions. I després, amb un raspall de crins, que és això, la crin, el pèl que tenen aquí, pues, li raspalles la crin i la cua. I això cada dia, no? Sí. Ara ja, tot això ja ho tenies bastant enllestit, em sembla. I ara què et tocaria fer? Ara tocaria en silla. Doncs ens ensenyes com ho fas? Primer agafa el sudadero, que li posa en el cavall, i després la cadira, just a sobre. Doncs deixem a la Júlia aquí ensillant aquest cavall i anem a veure a Pau Garcia, que em sembla que és un gran aficionat als cavalls, oi, Pau? Què és el que més t'agrada dels cavalls? Doncs els seus diferents caràcters, les seves diferents espècies, doncs muntar-lo, preparar-lo, estar amb ell, estar al seu costat. A més, a mi m'han xivat que tu ets un jugador de horseball, que sí? Sí. Doncs ens expliques una miqueta en què consisteix això del horseball per la gent que no ho sap? Doncs sí, consisteix en tres esports, que és el rugby, el bàsquet i l'equitació. Tots barrejats, oi? Sí. Consisteix en fer tres passes i arribar a cistella i marcar amb els ponis. I llavors, quants jugadors teniu per equip? Tenim quatre, o de quatre fins a sis jugadors. I tu ets Benjamí, em sembla, o ja vas cap a la Vi? Ja vaig cap a la Vi. Doncs molta sort amb aquesta carrera professional com a horseball. Estàs a un bon club, oi que sí? De fet, nosaltres ara ho deixem aquí i els deixem que vagin a fer aquesta ruta, ja que tenen els cavalls ben preparats, i us tornem la connexió. Més de juliol, més de casals, com veiem, i també més de festes de barri. Dins d'aquesta ruta de festes per les places del nostre poble, el passat cap de setmana va ser el torn del Poble Sec. Nosaltres els vam acompanyar diumenge a la missa i també al torneig de dòmino i d'escacs.
Un festival de sevillanes, una botifarrada, fins a una festa de l'escuma, són algunes de les activitats que s'han realitzat des del dia 17 al 19 de juliol a la festa del barri del Poble Sec. El diumenge, a 9:45 del matí, ha estat el torn del campionat de petanca. Seguidament, s'ha donat pas a una missa. Més tard, s'ha iniciat una competició al joc d'escacs, organitzat pel Club d'Escacs de Cardedeu, on gent de totes les edats podia participar-hi. És un campionat de ritme ràpid, juga en partides de 5 minuts per jugador. O sigui, 5 minuts per al que juga les blanques i 5 minuts per al que juga les negres. Aleshores, quan s'acaba el temps, ja s'acaba la partida, ja ha perdut el que l'ha caigut, el que se l'ha acabat el temps. Jo he participat en molts campionats, per exemple, el de ràpides. Jo he participat en molts campionats de ràpides, com un que es fa parets, aquest, i un altre més que es fa llinars, i de lentes també he fet uns quants com el calculín i l'escolar. Simultàniament, alguns dels participants de la fira han pogut participar també a una competició de dominó. Enguany, aquesta fira ha estat un èxit. Molta gent ja està impacient per la de l'any vinent. Anem arribant al final de l'informatiu d'avui dilluns 20 de juliol, però abans veiem el sumari. Ja s'ha constituït el Consell Comarcal del Vallès Oriental, que per primer cop no estarà governat per PSC. Núria Hernández serà la regidora que representarà el poble de Cardedeu. Segueixen les altes temperatures arreu del territori. Segons les observacions científiques, les onades de calor seran més freqüents. L'Ajuntament de Cardedeu començarà a utilitzar mètodes alternatius a un dels herbicides que utilitza per l'eliminació de les males herbes i així evitar els efectes estudiats per la salut i el medi ambient. I fins aquí el repàs de l'actualitat i us deixem amb un nou capítol del Batalletes. En aquest capítol recordem la visita que va fer a Cardedeu l'exministre socialista Ernest Lluch a la nostra vila just abans de morir en un atemptat d'ETA. També repassem la visita de Jaume Pastellers, el presentador de Bona Cuina, a la primera mostra gastronòmica de la Fira de Sant Isidre el 1989. Nosaltres tornem dilluns amb més actualitat en l'últim Cardedeu informatiu abans de l'estiu. Salut i paciència amb la calor. Bona nit. Bona nit.